gràcies. Jo començo ràpidament amb els agraïments als organitzadors i als espectadors i a tots els que ens puguin seguir en directe o a les xarxes, però en especial als organitzadors per la feinada en organitzar i en, durant tot el dia d'avui amb tot el que estan fent. Com ens han dit, jo vull parlar de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Divideixo la presentació en tres parts. Quin és l'estat de la situació, quines són les tendències i cap on hem d'anar. Passem a la primera transparència i aquí ens fem la pregunta, o jo m'he fet aquesta pregunta, de com estem, i jo vull dir que no estem tan malament. Tenim certa sensació que en el moment que estem ara, la nostra situació, les nostres emissions, pensem que són excessives i sobretot a vegades caiem una mica en el parany quan veiem altres països, com podria ser Alemanya, Regne Unit, que agafen compromisos de reducció del 80%, del 70%, d'uns percentatges molt superiors al nostre. Hem d'entendre que ells estan fent servir carbó, sense anar més lluny. A Alemanya el 40% del seu mix ve del carbó. Per tant, ells, en aquesta transició energètica que han de fer, poden assolir percentatges de reducció molt més grans que els nostres. Una manera de veure-ho és, aquí, el nostre per càpita, són 6 tones, un català mig emet 6 tones de carboni, un espanyol 7 i un a la Unió Europea 8, perdó, i si ens anem a un xinès ja estan en 9-10. Per tant, la part energètica és clau. Per què estem tan baixos, o per què no tan baixos, sinó moderadament baixos respecte a altres economies equivalents a les nostres? Doncs perquè el nostre mix elèctric és molt net, perquè també és molt nuclear. Val? I això ens obre un altre debat que ara no abordarem. Val? Per tant, igual que dic, no caiguem en el parany de pensar-nos que estem tan malament perquè altres estan prometent reduccions millors, sapiguem el motiu pel qual nosaltres aquestes reduccions no les podem assolir, perquè tenim la qüestió nuclear. Si tirem endavant, veiem quina és l'evolució de les nostres emissions. Llavors, la sèrie que tenim és la pròpia de Nacions Unides, que és des del 1990. Veiem com anem creixent les emissions fins al 2005-2007, que és el pic, que és aquell moment de la bombolla immobiliària màxima, aquell moment que pensàvem que havíem donat amb la tecla del creixement econòmic infinit i que no el pararíem mai, fins que arriba la gran crisi duríssima i veiem baixades d'emissions com no s'ha vist mai en l'època moderna, amb baixades de taxes del transport del 6%, del 7%, perquè és aquells moments que l'economia dia a dia es queda totalment aturada. Arribem fins al 2012-2013, toquem terra, val? I comencem a l'inici amb un escenari més o menys pla, fins que tenim dades fins al 2016, les del 2017 segueixen aquest patró i les del 2018 probablement també, que l'economia ja es desferma i tenim patrons de creixement d'emissions. A vegades parlem del 3,5-4%, que és com el número màgic, perquè el transport està creixent 3,5-4%, les taxes de consum 3,5-4%, ho veiem tot, la generació de residus també un 4%, per tant, hi ha certs patrons macroeconòmics que estan desfermats i descontrolats i això té la representació en el creixement d'emissions. Per tant, la conclusió que seria, quan hem tornat a la senda del creixement econòmic, quan hem sortit de la crisi en el conjunt de la nostra economia, per molt que hi ha part de la societat que encara segueix en crisi, val? Però en el conjunt, els grans macroindicadors en conjunt, fent la mitja de tots, ens diuen que hem sortit de la crisi, les emissions tornen a créixer amb uns patrons de creixement relativament semblants als que teníem abans. Ara no és el nostre PIB no és tan protagonista en construcció, val? Tenim altres aportacions de PIB que no estan en la construcció i per tant no té un pes tan important com el tenia abans i per tant les pautes de creixement no són tan intenses. Però potser la crisi no ens ha fet no ens ha permès aprendre tot el que havíem d'haver fet en quant a la crisi. Si passem a la següent, veiem com distribuïm les nostres emissions i la indústria, Catalunya, país industrial, doncs la indústria té un pes important, el transport, importantíssim, després profunditzarem una mica més en el transport, l'energia, baixíssim, en relació a altres economies. Tornem a la idea, doncs aquí d'energia, aquest 14% és només el gas natural.
no tenim carbó, tenim molt nuclear i una miqueta de renovables. Val? Si comparéssim aquesta distribució d'emissions amb altres economies, veuríem com l'energia tindria un pes molt més important. Després tenim agricultura, residencial, residus i serveis. Si passem a la següent, anem amb el transport. Llavors, amb el transport, què farem? Tenim un problema. Gran part de l'increment de les emissions que estem veient en els darrers anys es deuen al transport. Les emissions de l'agricultura més o menys estan planes, les emissions dels residus més o menys estan planes, tirant una miqueta a la baixa, i el que ens està fent pujar les emissions és el transport, que el tenim desfermat. Avui estem parlant de canvi climàtic, podríem parlar també de qualitat de l'aire, NOx, partícules, que també van de la mà del transport, que representa, jo crec que ara ja tothom ho tenim clar, un problema de salut greu a les grans metròpolis. El transport és un gran problema. Canviar la inèrcia i les dinàmiques del transport costa molt a Catalunya i arreu. No ens pensem que és un problema únic o propi de nosaltres, sinó de totes les economies, però amb això alguna cosa caldrà fer i hauran de ser mesures que potser no agradarà a tothom, perquè si no, no ho aturarem. Passem a la següent i parlem dels objectius. Clar, aquí, per ensenyar una transparència o per ensenyar una imatge, podia haver agafat els objectius que ens indica l'IPCC, els objectius que vindrien derivats de l'Acord de París. He agafat els de la Comissió Europea pel 2050, podria agafar els de la llei catalana. Tots ells ens indicarien percentatges més o menys diferents, però tenen un punt en comú, i és que tots ens indiquen una baixada dramàtica de les nostres emissions. He agafat aquest perquè ho distribueix per sectors. Llavors, aquí podem veure com el groc, que és el power, que és el sistema energètic, ens està parlant que anem pràcticament a zero, que vol dir renovables i renovables. Per tant, la nostra producció d'electricitat ha de venir només per renovables a partir del 2040. Si no, no arribarem. En la part d'indústria, doncs, veiem com redueix bastant, i després hi ha una part que és les emissions de procés que no es poden evitar amb la tecnologia i amb el coneixement que tenim avui, però tota la part de combustió que fa servir la indústria, aquesta sí que la podem reduir, aquestes emissions, perquè ha de ser una altra vegada amb renovables. I aquí veiem, en tot cas, la baixada és molt forta. Jo crec que aquesta gràfica, aquest dibuix, no mostra la profunditat de canvis amb el que ens hem d'enfrontar en les properes dècades. Estem parlant d'una societat que s'organitza i que viu d'una manera diferent, amb una mobilitat diferent, amb un sistema energètic diferent, amb un sistema de consum diferent, perquè si no, no arribarem. I què podem fer? Quines mesures? Moltes vegades hi ha xerrades o amb algun periodista que fa la pregunta, bueno, i què podem fer? Sincerament, jo crec que tots ho sabem. Jo crec que aquesta pregunta, tots ho sabem. Què podem fer a nivell particular? Potser no tenim tota la informació i no sabem tot, però tots més o menys sabem quina de les nostres activitats, quina de les coses que fem més o menys i què podem canviar o què podem no canviar. Bueno, jo ara no m'adreço a nivell a títol individual, sinó que agafo més per sectors. Quin tipus de mesures s'han d'implantar les properes dècades? Doncs transport, menys vehicles i que siguin elèctrics. Llavors, aquí el repte és treure vehicles. I ha de ser així. A través de què? A través de restriccions a les ciutats, a través d'una taxa d'entrada, a través d'incrementar l'ocupació, a través de treure camions de les carreteres perquè les mercaderies es mouen en tren. Al final, menys vehicles, menys cotxes, és el que hem de fer, i no hi ha una única manera, sinó que és la suma de moltes coses, però qualsevol que es vulgui imaginar la ciutat de Barcelona d'aquí 10-15 anys amb una mica d'optimisme, se l'imaginarà amb menys vehicles, més neta, amb un aire més respirable, per tant, menys vehicles. I aquells vehicles que no puguem treure, doncs hauran de ser elèctrics. Anem a rehabilitació energètica, al residencial, doncs s'ha de fer rehabilitació energètica. Jo he apuntat a gran escala. A gran escala és perquè està bé
aquests herois anònims o aquests herois de municipis que aconsegueixen fer la rehabilitació energètica d'un edifici, d'un mercat, d'una biblioteca, perquè realment costa. Val? Però el que necessitem és fer-ho a gran escala, blocs d'edificis. Si no, no arribarem. Estem malbaratant energia, estem malbaratant diners. En energia, doncs, renovables, renovables i renovables. I aquest és el camí. Però llavors jo aquí he apuntat si volem, però volem de veritat o no. I aquesta és una pregunta, aquesta, que crec que com a societat ens hem de fer. No volem nuclear, qui no la vol. No vol gas natural, qui no el vol. Val? Volem renovar, bueno, però les renovables, l'electricitat ens aporta utilitat. Podem estar aquí, podem retransmetre això per streaming perquè tenim electricitat, ens aporta utilitat, però no és gratuïta. L'electricitat mai és gratuïta ni en termes ambientals ni en termes econòmics. Deixar la nuclear a Catalunya, que és el que volem, deixar el que tenim de combustibles fòssils, que és el que volem, i passar a una Catalunya amb renovables, implica cert sacrifici, perquè ambientalment i econòmicament no és gratuït. El que ens podem trobar és que en conjunt de societat volem una Catalunya amb renovables, però cada parc eòlic i cada placa que vulguem ficar, després tenim problemes. Llavors, aquí o fem un debat seriós de quina Catalunya energètica volem, o si no ens quedem com estem. Val? Perquè la nuclear ja la tenim i el gas i els cicles combinats també. Per tant, o ho abordem seriosament i ho abordem com a país i definim quina Catalunya energètica volem, o si no tindrem la mateixa Catalunya energètica o amb dependència exterior. Per tant, és un tema seriós que cal abordar-ho en el seu conjunt. La indústria, abans més o menys ja ho hem apuntat, encara pot ser una mica més eficient, tot i que el nivell d'eficiència ja és prou elevat, i la part de combustió l'ha de fer amb renovables. En quant a agricultura, clar, hi ha una part que és la fermentació entèrica, que això, o la ramaderia, que això no es pot evitar a dia d'avui, val? Però la gestió de les dejeccions ramaderes, que a Catalunya és un greu problema en termes de nitrats i en tema de contaminació als aqüífers, també té un component ambiental per les emissions de metà. Aquelles dejeccions es poden gestionar, val? Per tant, aquelles emissions es poden evitar. I la fertilització la podem optimitzar. Hem de fertilitzar només allò que la planta necessita, però no més. I certes pràctiques agràries tendeixen a fertilitzar tant com es pugui. A sobrefertilitzar són emissions que estem generant innecessàries. I en quant als residus, menys residus. Igual que quan a transport parlàvem de menys vehicles, doncs residus, menys residus, evidentment. I després aprendre i millorar la gestió de la nostra matèria orgànica. I amb això acabaria doncs, donant un punt d'optimisme, perquè si no ho mirem amb una mica d'optimisme acabarem plorant, perquè el repte és gran, val? Però el repte l'hem de veure amb una mica de ganes. Val? Els canvis que venen són profuns. No tots els canvis d'època del win-win crec que ha passat. Ja no tot és win-win, ja no tot és fàcil. Hem d'entendre que la nostra societat, en el canvi climàtic, en guanyadors i en perdedors. I hem de parlar dels perdedors del canvi climàtic. Veiem les armilles grogues a França. Hem de saber que no totes les mesures van a favor de tothom, perquè hi ha mesures que van en contra d'algú. Hem de saber, hem d'abordar aquest debat, hem de veure quines compensacions s'han d'establir, hem d'agafar aquests col·lectius, parlar amb ells, dissenyar bé les mesures perquè les mesures no vagin en contra d'una part de la societat. En el moment que una gran ciutat es puguin introduir restriccions de mobilitat o que la mobilitat hagi de ser elèctrica, hi ha autònoms que no tenen aquest coneixement ni aquesta capacitat de compra ni de moure's d'aquesta manera, haurem de tractar aquests col·lectius perquè els puguem passar al costat dels guanyadors i que no quedin com a perdedors. Si no, la guerra contra el canvi climàtic no crec que la guanyem, i mirem-ho amb optimisme, i gràcies.